Vols ser el primer en assabentar-te del que passa a Sant Andreu? Ara ho tens molt més fàcil que mai. Tan sols tens que enviar un WhatsApp al telèfon 694 amb el teu nom i rebràs totes les notícies directament al teu mòbil. Així de fàcil. Sant Andreu Televisió, més a prop teu. Amb les dates nadalenques a prop es multipliquen les compres. És per això que des de la policia local de Sant Andreu de la Barca volen donar diversos consells. Però abans de tot... Doncs eh, en comptes de comprar per internet, doncs millor el comerç de proximitat Eh, i, com, i saber i palpar el que estic eh, a punt de comprar eh, per donar-me aquesta i conèixer també amb el que m'ha de vendre el producte. Consells per poder, si així ho decidim comprar a través de la xarxa, què ho fem de forma segura? Eh, hem de tenir en compte que sempre una adreça segura és el que porta l'HTTPS i amb un, al costat un cadenat. Això vol dir que és una adreça fiable i segura. Quan trobem un wifi obert? En aquest sentit, eh, hem de descartar també eh, fer servir les xarxes eh, wifi lliures per fer compres i donar eh, dades personals o econòmiques. Si rebem missatges amb ofertes excessivament econòmiques? Eh, totalment eh, hem de tenir desconfiança absoluta amb aquest tema perquè ningú et ven eh, duros a quatre pessetes. També desconfiat, eh? Llavors eh, hem d'anar amb molta cura amb, eh, quan rebem un correu electrònic amb els documents adjunts, si nosaltres sospitem o no tenim confiança de l'adreça d'aquell correu, doncs millor no obrir-lo, eh? descartar-lo, esborrar-lo. I per últim, important, l'antivirus. Important és també eh, disposar d'un antivirus, un antivirus que estigui actualitzat de fet, els, el, el antivirus bo es va actualitzant contínuament i ja et va demanant les actualitzacions. Eh, és més, eh, hi ha antivirus especialitzats també amb, amb, amb evitar piscings, evitar eh, a, antivirus amb els mòbils també van incorporats eh, eh, i tot aquest tipus de, de fraus eh, que, que bueno, van, van eliminant. Davant el dubte i per fer-ho de forma segura i amigable, és aconsellable comprar el comerç de proximitat.